Hola. En nom de la família volíem compartir amb vosaltres com hem vist que l'Arcadi ha viscut l'educació. D'una banda, per l'Arcadi, nosaltres hem rebut que l'educació transcendeix l'aula i l'espai educatiu formal. És un espai de militància i d'interacció social. És un espai que valora el coneixement molt més enllà del que és purament formació de cara a l'aplicació pràctica en el món de l'empresa. És a dir, el valor del coneixement pel coneixement. I, finalment, també el valor de la docència com a militància de la defensa cultural, en el cas de l'Arcadi pel català. Ell mai va fer classes en castellà a la universitat, sí que evidentment va fer xerrades en castellà a diferents territoris de l'Estat, però sempre va defensar fer les classes en català i fins i tot, si això volia dir, repetir la classe pels alumnes estrangers al seu despatx. Així doncs, per l'Arcadi, l'educació doncs, és part dels motors de canvi que tenim en aquest món. I bé, això és tot. Gràcies.